Què tal? Bon dia. Tenim un dia immillorable per fer-nos l'ànim de que s'han acabat les vacances, de que hem de tornar al treball i sempre és un goig, sempre és un plaer comentar les precipitacions registrades les últimes hores i el descens de les temperatures. Ahir encara va ser un dia calorós, assolellat, però de vesprada a les comarques de més al nord començaven a registrar-se les primeres precipitacions, registres que en algun punt de Castelló s'acostaven o fins i tot superaven els 40 graus. Les pluges més intenses ahir de vesprada, durant nit i matinada, s'han registrat a la meitat nord de la comunitat. A les comarques més centrals de Castelló, registres entre els 15 i els 20 litres per metre quadrat, també en zones del nord o del centre de València, i eixe front de núvols, eixa línia d'inestabilitat s'ha traslladat al llarg de la matinada cap al sud de la comunitat i este matí, on més ha plogut, ha sigut al sud de València i al nord d'Alacant, amb registres que no han passat des 10, 12, 13 litres per metre quadrat. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat eixa línia d'inestabilitat que arranca pràcticament des de Girona, afecta bona part de la comunitat valenciana, però també es fixem com ja començat a obrir-se clarianes a la meitat nord del territori. Ahir bufa el vent de mestral i encara bufarà al llarg de les pròximes hores i encara tindrem el cel ennuvolat al centre i al sud de la comunitat. Alguns d'aquests núvols encara tenen activitat tempestuosa i és que aquesta passada nit les tornades també han sigut les protagonistes. Les temperatures mínimes, ambient fresquet. En punts de l'interior, temperatures entre els 11 i els 14 graus a les zones de més al nord i interior de Castelló. La resta de zones centrals de Castelló, interior i centre de València, interior d'Alacant, les temperatures mínimes han quedat entre els 15 i els 19 graus i junt a la costa temperatures de 20-21 graus al litoral de la meitat nord de la comunitat valenciana i temperatures que encara han quedat al voltant dels 23-24 graus al litoral de la meitat sud. Demà encara comencem el dia amb presència de núvols baixos. No descartem algun ruixat que pugui afectar zones de litoral a primera hora. Sembla que a partir de mig matí, migdia, es trencaran els núvols, tindrem sol i les temperatures mínimes en quedarà el cel menys ennuvolat tendiran a baixar, però les temperatures màximes tendiran a pujar, especialment en punts del centre, en punts de la costa. No descartem que al llarg de la vesprada encara pugui formar-se algun núvol amb certa activitat a les zones de muntanya de més al nord de València i fins i tot en les zones de muntanya del prelitoral d'Alacant. No obstant, serà un dia assolellat amb temperatures més altes, temperatures que no tocaran o sobrepassaran els 30 graus a les comarques més centrals. Les temperatures més altes podrien arribar al centre interior de València, als 32-33 graus. En punts de la costa, temperatures de 28-29 graus al litoral d'Alacant i també al litoral de Castelló i temperatures de 30 graus al litoral centre de la comunitat valenciana. Sembla que dimecres encara serà un dia amb una miqueta més de calor. De vesprada podem tindre ruixats i tronades a les zones de muntanya de l'interior, tant de Castelló de València, fins i tot d'Alacant, més sol al centre i en punts de la costa, on també es veuran alguns núvols a primera hora del dia, i l'ambient serà més fresquet a partir de dijous. Fins i tot no descartem algun ruixat de caràcter dèbil a la meitat sud de la comunitat, on es reforçaria el vent de llevant, més sol al centre i cap al nord de la comunitat, on dijous encara es deixarà sentir el vent de mestral, i sembla que divendres serà un dia més gris, més ennuvolat al centre i al sud de la comunitat valenciana amb probabilitat de ruixats de caràcter dèbil, i sembla que el cap de setmana, tot i la presència d'alguns núvols, seria assolellat amb temperatures no massa altes, però amb temperatures més caloroses que el principi de setmana.